El Club Agility Baix Llobregat ha celebrat aquest dissabte al Parc Nou l'Open Benèfic Bubu Park a favor de la protectora d'animals del mateix nom. Durant tota la tarda de dissabte, els assistents han pogut gaudir de diverses exhibicions d'Agility. L'Open Solidari és per recaptar fons per una protectora d'animals i aquesta va ser la idea. Hi ha gent nostra que col·labora amb ells i vam fer les samarretes aquestes que portem i els participants. L'aportació de les samarretes és tot íntegre per la protectora. El diumenge al matí, el club, que té les seves instal·lacions al municipi, ha organitzat una prova d'agility puntuable per al Campionat d'Espanya 2013. En aquestes proves, els amos tenen 7 minuts per memoritzar el recorregut pel que hauran de guiar els seus gossos durant la competició. Tots els participants han de seguir un recorregut format per obstacles. Tant l'Open com la prova puntuable han estat tot un èxit, aconseguint la participació de més de 70 gossos. Home, excel·lent. Ha sigut dues proves excel·lents. Una per el que suposa benèfic per una protectora, que avui dia encara fa més falta, i això perquè és una cosa superimportant dins del món de l'agility, perquè clar, estem parlant d'un campionat d'Espanya, no? És una prova de campionat d'Espanya. La valoració de cada setmana és excel·lent. Els espectadors també han pogut assistir a una demostració de les classes d'ensinistrament per a gossos que realitza el club.